Bueno, en este moment els estibadors van a un paro general, ja ho han comunicat al Ministeri de Foment i al Govern, i estem en una situació molt perillosa perquè n'hi ha un risc de paralització de l'activitat portuària que per a València, Alacant, Sagunt, Castelló i Gandia és molt important i és crític. El Ministeri de Foment i el Govern central tenien 2 anys per resoldre aquest problema en les empreses, que també són molt perjudicades, i els estibadors, que recordem que són 2.000 famílies en tota l'autonomia valenciana, i no han fet res. I ara a última hora estan intentant passar un decret sense consensuar, sense parlar amb els estibadors, sense negociar, ficant unes condicions que són molt roïnes pel sector, tant per les empreses com per als estibadors, i no és el que demana Europa tampoc. I bueno, pues està passant que el govern no té sensibilitat, l'economia valenciana es basa en aquesta activitat portuària perquè dona feina a 4.000 empreses valencianes i vora 12.000 de tot el món. I el que està passant és que els barcos estan desviant-se de València, estan buscant noves rutes, no n'hi ha conflicte, i el govern central, pues com en Madrid no n'hi ha port, i no saben el tema este de què va, ni saben la importància que té un port per a la nostra ciutat, perquè és el quint port més important d'Europa i el primer del Mediterrani, pues, bueno, com en Madrid no n'hi ha port, pues els importa un pepino i al conflicte, van al conflicte, estan fent una campanya de desprestigi contra els treballadors, perquè l'únic que els importa és la imatge i la publicitat i que cada 4 anys la gent es vote, i l'economia valenciana, per supost, i l'economia en general no s'importa tant. Vamos, el que està fent Rajoy en les empreses valencianes és de vergonya, perquè cada dia som més pobres i cada dia anem a pitjor. Una llàstima. Por comenzar.